Sí, és un concert que anem a interpretar obres romàntiques i algunes peces d'òpera en arreglos per a clarinet o per a dos clarinets. Interpretem un concert de Müller per a dos clarinets. Després som un altre clarinetista i jo. Ell interpretarà un arreglo de l'òpera Tosca. Jo interpretaré unes variacions de Carl Maria von Weber per a clarinet i quartet de corda. I en la segona part anem a fer un estreno, que és una obra per a clarinet i quartet de corda, que el faré jo, de José Susi, un compositor espanyol que avui va interpretar-se per primera vegada. Després interpretarem alguna cosa més d'òpera, arreglar per a dos clarinets i quartet de corda, i també un concert pièce de Mendelssohn per a dos clarinets i corda.